però d'això sí. De l'antic, se recorda més de l'antic que l'actual, no? Jo hi ha dies que me recordo de, no sé, de fa 50 anys o així, i sin embargo no me recordo del que hi ha morses. I menja el que vulguis, i dorm on vulguis. Això al dia. Al dia, 4 pessetes. I allà guanyaven 4 francs. 4 francs. Però el negoci era que quan venien a canviar, que canviaven per cada franc, donaven 3 pessetes. I per tant, si guanyaven 4 francs, a Espanya els eren 12 pessetes. El triple. I jo crec que va allà. I estiu allà. I així s'anava vivint. I va vindre l'any 55 i van dir, mira, el blat ja no el cal portar, perquè l'han donat lliure, i l'oli, mira, ja pots crempar tot el que vulguis, perquè ja ho van donar tot lliure. Ja se va normalitzar la cosa. Tot, ala. I el 56, gelada. El delegat del blat, i el que tingui blat per vendre, que sigui de recibo, que no estigui banyat, ni porti terra, ni a 3 pessetes el quilo. A 3 pessetes el quilo, que ja era un preu. Me l'hagueren matat entonces. Sí, claro, van matar el germà perquè li volien robar les... Sí, perquè defensava el d'ells. Claro, normal. Normal que a la caseta de mitja vida també va passar el mateix. Van passar uns soldats, s'emporten la revera, i que no, i n'hi havia un home que entonces era jovenot, i m'ha dejado. Pues que s'han cregut? A mi em llevaran la revera, un garrot i cavall, Pues van anar allà, i ell i el companyero que portava es van matar els dos, y se van a portar la revera, y adiós y muy buenas. Y entonces está així. No se podien defensar. No tenien armes tampoc. Ni armes, ni... Ja que no res, indefensos de tot. I així, unes coses les he vistes i les altres les he sentit. Perquè això va durar anys, va durar fins l'any 54 o per ahí, va durar. Sí, perquè entre mig de tot això va eixir una cançó, ja no recordo com era. El año 41 no comerá pan ninguno. El año 42 comerá pan Franco y Dios. Y eso es, el año 55 será el año de los profetas. Volverán las vacas gordas, los pollos a 3 pesetas, los pisos para alquilar, un rastre, aixina. I aproximadament aixina va ser. Perquè tan malament, entonces, i estava molt malament l'estraper-lo per vendre una miqueta de blat o una miqueta d'oli i tot d'estraper-lo. I a l'any 55, 54 o 56. Entonces ja es va donar tot lliure. Per a vendre-ho legalment, què se tenia que fer? Se tenia que declarar i dir-ho a... Sí, claro, però si ho declarés, se quedava... Se queda una part. L'Ajuntament o qui fora. Per exemple, un tenia així tants de quilos de blat, 1.600 quilos de blat, ni que el tingués ni que no el tingués, en la fecha que hi havia s'havia de presentar allí. Ni més ni menys. Està el ganado el 5%. N'hi havia 80, 4. N'hi havia 100, 5. Ni més. Encara ho conto? Pues ja no puc estar més content. Muy bien, pues aquí se va defensant, ¿no? Bueno, defensar, mira. Tinc així 2 o 3 gossets perquè avisen quan veu l'altre. Normal. I la més, mira. Jo ja he tirat crits, no sé si m'has sentit. No. Claro, estava en la...